qui és que els donarà acollida com si fossin nens orfes i proveirà les seves fotos de besades i espais? Qui els acotxarà cada vespre dins la capsa màgica del doble fons o agafarà l'altre cap de la corda per jugar a l'estrabada? Qui els convencerà que són invisibles perquè tot és un somni, una broma, un simulacre, un truc? Qui es posarà de puntetes quan ells temptegin les boires per fer-los llum amb l'al·lot? Aviciats com els tinc, qui es desviurà quan jo no hi sigui? Pels meus morts.